Benvinguts. Em reconeixeu? Em dic Melòdia. Us acompanyaré per explicar-vos una història que comença aquí, a la rectoria de Rajadell. El 1979, en aquest edifici s'hi va inaugurar un petit museu, el Museu Pinacoteca de Rajadell. Hi havia els quadres del concurs popular de pintura ràpida i els objectes antics de les cases del poble. Tots n'estàvem molt orgullosos. Però ben aviat, els somnis de futur es van veure ben estroncats. L'11 d'octubre de 1980, Rajadell va viure un incendi devastador. Va cremar més de 5.000 hectàrees en 4 dies i 2 joves excursionistes hi van perdre la vida. Les flames van afectar moltes cases, terres i les vides de moltes persones. La població va baixar a 253 habitants, que és el mínim que coneixem. Diuen que l'esperança és de color verd i la verdor del paisatge va donar forces al poble i els va posar una idea al cap. Retornar a les arrels era una garantia de futur. Per això, els boscos van veure com es recuperava la vinya, que un segle abans havia cobert les muntanyes amb marges de pedra seca. Va continuar la producció tradicional d'oli, els conreus i la ramaderia. També es van recuperar les tradicions com els bastoners i trabucaires de Rajadell, amb una mentalitat renovada. Van ser els primers en tot el país en incloure les dones als balls de bastons. Els nous temps també van portar noves iniciatives. A l'estació naixien els restaurants i les trobades de música, musiqueries, van donar origen a l'actual Campus Gospel, un esdeveniment de reclam internacional. Amb l'eix transversal vam aconseguir una carretera millor, però també es va excavar la vila romana de Sant Amants de Viladers, una de les més importants de la Catalunya central. Jo, Melòdia, vaig viure fa molts segles en aquesta vila. Vaig néixer esclava, però els meus amos em van donar la llibertat. I des de llavors he vist de primera mà el ressorgiment de Rajadell, un poble que creix ple de vida, orgullós de les seves arrels i de la seva memòria, i que mira el futur amb optimisme. Avui, amb la vostra visita, tanquem un cercle, i ho fem des d'aquí, al mateix lloc d'inici, l'espai on conservem i donem a conèixer el nostre patrimoni, la nostra història. Una història que des d'ara també és vostra. Benvinguts al Museu de Rajadell, el retrat de tot un poble.